Hola, benvinguts al canal. Avui vull analitzar una afirmació que a vegades fem els independentistes catalans, i jo també l'he fet, de dir que som independentistes però no som nacionalistes. I per veure si això té sentit, podem veure què diuen les ciències socials en els seus estudis especialitzats, i diuen que tots els moviments independentistes, igual que els moviments de descolonització, són per definició nacionalistes. Però encara diuen més, diuen que tots els estats s'han conformat en moviments nacionalistes i en el manteniment d'aquests estats hi hauria una majoria de la població que seria nacionalista. Aleshores, si gairebé tothom és nacionalista, com és que la majoria de les persones no se'n senten? Bé, això seria perquè el nacionalisme més freqüent de tots seria el nacionalisme dels estats, un nacionalisme que podríem considerar banal, en el sentit de que és omnipresent i ho permea tot, però no és evident, perquè no s'ha de reivindicar, perquè ja forma el marc mental de tota la societat d'aquest estat. A més, les estructures estatals protegirien la nació, de manera que el ciutadà normal no se sent que ha de defensar i dedicar energies, doncs, al nacionalisme, i dedica les energies a altres qüestions i, per tant, no se sent nacionalista. Però sí que aquest nacionalisme emergiria si sentís alguna amenaça cap a la seva nació, que això és el que va passar, per exemple, a l'estat espanyol amb el moviment independentista quan va demanar de fer un referèndum d'autodeterminació. En aquell moment, molts ciutadans espanyols que no se sentien nacionalistes van sortir a dir que això no pot ser de cap manera, hi ha coses més importants, inclús molestos d'haver de dedicar-se a aquesta qüestió, que és una qüestió que ja, segons la seva idea, ja està resolt, i que pensin el que pensin els catalans, doncs no hi té cabuda, no? Per tant, això no només succeeix en els partits més intensament nacionalistes, com per exemple serien Vox, Partit Popular o Ciutadans, sinó que el mateix Partit Socialista va rebutjar aquest referèndum, i Podemos, que va acceptar el referèndum com a una possible solució, però sempre dient que, bueno, ells farien campanya pel no i voldrien que ens quedéssim els catalans dintre de l'estat espanyol, és a dir, no ens deixaven fer el que sigui sense importar-los-hi, de manera que demostraven que també eren nacionalistes, el que passa que en aquest cas, doncs, amb plantejaments democràtics, que és del que es tracta, no? Però com podem demostrar que el moviment independentista és nacionalista? Doncs crec que hi ha dos exemples. Per començar, la mateixa idea d'independència per crear un altre estat respon a una necessitat defensiva del nacionalisme català que se sent amenaçat en un context de l'estat espanyol. De fet, el nacionalisme català no és un nacionalisme agressiu o supremacista, sinó que és un nacionalisme defensiu i en resistència, que el que intenta és que la seva manera de veure el món, doncs, no desapareixi, perquè està en contacte amb nacionalismes que són molt més forts i dominants, no? Aleshores, per exemple, l'estat espanyol es concep d'aquesta manera, com dominat pel nacionalisme espanyol, amb una sola visió de l'estat, amb una llengua que és el castellà i amb una capital que és Madrid i tot centralitzat. És clar que des de la mort de Franco, doncs, bueno, per incloure una mica aquestes diferències de Catalunya, el País Basc i Galícia, doncs sí que s'ha arribat a un sistema d'autonomies, no? Però que no és gaire volgut, com estem veient actualment, i d'alguna manera doncs, també s'ha pogut arribar, doncs, que el català es pot ensenyar a l'escola, el català es pot fer servir els mitjans de comunicació, hi ha institucions catalanes i una certa descentralització a l'estat espanyol, i per tant molta gent diria: què més voleu els catalans si teniu molt més que altres nacions sense estat? I això seria cert, però no s'hi hauria arribat perquè l'estat espanyol té un plantejament plurinacional on tots els nacionalismes dialoguen d'igual a igual i s'ofereixen el que els hi fa falta, sinó que hi hauríem arribat, doncs, perquè hauria fet falta conjunturalment els vots catalans per conformar majories a Madrid, i per tant s'haurien arrencat d'aquestes competències a desgrat de l'estat espanyol. Per tant, la idea o la sensació és que tot això que es té podria anar endarrere fàcilment, perquè des de l'estat espanyol hi ha més la tendència, doncs, centrípeta, no? I que si es vol desenvolupar, doncs, també hi haurà grans dificultats, no? Per tant, la independència seria per preservar o per supervivència de la nació catalana, per tant, és un plantejament nacionalista. També ho podem veure en una altra característica molt fonamental de l'independentisme, que és l'antifranquisme, i comparar-la amb altres autonomies que també poden ser antifranquistes. Des de la Catalunya es percep que Alemanya, Hitler va ser derrotat, i per tant
han pogut netejar l'estat de feixisme, però en canvi l'estat espanyol, Franco no va ser derrotat, els franquistes van contribuir voluntàriament a la transició i, per tant, de moltes institucions com la magistratura, la monarquia, l'exèrcit, la policia, els partits, les empreses, ha persistit valors massa franquistes, pràctiques que són franquistes i una visió de l'estat que és massa franquista. I, per tant, des de Catalunya, en les últims decennis, s'ha dedicat energies a intentar fer l'estat espanyol més democràtic, més plurinacional. Però quan sembla que això no serà possible, per aquest franquisme enquistat encara massa, doncs sempre un pot entendre que pot marxar de l'estat espanyol, perquè com que tens un marc nacional que et permet imaginar-te fora de l'estat espanyol, doncs això és possible. Per tant, hi ha un nacionalisme en aquest marc nacional. En canvi, altres autonomies de l'estat espanyol només tenen el recurs d'intentar millorar l'estat espanyol perquè no es podrien imaginar fora de l'estat espanyol perquè trencarien amb la seva nació natural, que en aquest cas és l'espanyola. Però per què els independentistes es volen desmarcar del nacionalisme? Bé, per començar, per les seves connotacions negatives associades a guerra, conflicte, però també molts independentistes d'esquerres veuen que la paraula nacionalista estaria com ancorada a la dreta o que seria reaccionària. I, bueno, res a veure, perquè és veritat que hi ha nacionalismes que són de dretes, però també hi ha nacionalismes que són d'esquerres, com ho demostren figures com Fidel Castro o Nelson Mandela, no? A més, l'independentisme és transversal políticament, però estaria més cap a l'esquerra, com demostren, doncs, els estudis i les enquestes, no? Per altra banda, una qüestió que també faria que molts independentistes no volguessin ser associats amb nacionalisme és que el nacionalisme es veu com quasi sinònim d'identitarisme. I clar, nosaltres som una societat molt plural. Aquí s'hi parlen més de 300 llengües i, per tant, doncs, no és només cosa del català i el castellà, sinó que hi ha gent que prové d'altres zones de tot arreu. I molts catalans tenen identitats superposades, no?, que conviuen perfectament i que això s'ha de respectar. I en tot cas, la societat hauria hagut d'evolucionar per construir unes identitats que fossin inclusives, per incloure tothom, doncs, fent diàlegs interculturals, sent empàtic i no podent-se quedar en una situació estàtica, sinó que tenim que evolucionar, que això potser, doncs, ens ha ajudat. I, a més, anem en la línia una mica que va al món, poder, no? De fet, fixem-nos com es defineix qui és català. És català qui viu, qui treballa i qui estima Catalunya. Qualsevol persona vinguda de fora de seguida pot ser català si compleix això. I, a més, ho veiem a les enquestes del CEO, on podem creuar frases a favor o en contra de la immigració amb el vot de les persones. I podem veure que els catalans que han votat a partits independentistes són més inclusius amb la immigració que els catalans que han votat a partits unionistes, que ho serien menys. Per tant, la conclusió seria que si assenyalen el moviment independentista com a nacionalista, és veritat, no ho hem de negar, però també el que assenyala és nacionalista i en tot cas hauríem de veure quins adjectius acompanyen cada un dels nacionalismes per veure si és, pot ser més positiu o negatiu. I en tot cas, el projecte independentista no seria identitari, sí que té una identitat, sí que hi ha el català, sí que hi ha un marc nacional que permet imaginar-te com a independent, això sí, però no es basaria en la identitat, no seria de dretes, més aviat seria d'esquerres, i seria un projecte cívic republicà que, si amb tots aquests adjectius que hem anat dient al llarg del vídeo atreu a la societat catalana, anirà endavant, i si no, doncs no anirà endavant. Això ho veurem en el futur, i si us ha agradat aquest vídeo, ens veiem en el proper. Adeu!